Ell m'ha explicat aquí a la xerrada que ens toca en la jornada tècnica, pues, qui és l'associació, qui formem part de l'associació, perquè aquesta associació representa les 5 comarques truferes que hi ha a la província de Castelló. Tenim gent a la junta de cada una de les comarques i entonces el que estem plantejant com a associació és precisament el tema de parlar davant de l'administració de manera conjunta tots els truficultors, portant unes idees clares i en els que volem donar a conèixer a l'administració els problemes que tenim i assessorar els nostres socis, fer una sèrie de cursos per donar a conèixer tot el tema de la trufa i totes les problemàtiques que hi ha amb ella. La província de Castelló és una de les principals productores del món a nivell de trufa. Molta de la trufa que se'n va a França és tot ve de la província de Castelló. Per formar part de l'associació és molt fàcil. Nosaltres tenim un telèfon de contacte, un correu electrònic, i se pot venir a qualsevol xarra de les que donem, perquè l'associació Trufcas estem manejant-nos per tota la província, per totes les comarques truferes, ens estem donant a conèixer. És interessant que s'apunte la gent que vulgui prendre part del món de la truficultura. Per què? Perquè quanta més gent siguem, més força tindrem